Barcelona treballa més que mai per continuar sent una ciutat de referència mundial. Així ho demostren els bons resultats obtinguts en l'Observatori de Barcelona 2014, un informe anual que compara en àmbits molt diversos el nivell de la ciutat comtal amb el de les principals ciutats europees i del món. Actualment, Barcelona ocupa el setè lloc europeu amb millors perspectives de futur i es manté en el top 10 al món en projectes d'inversió internacional. Pel que fa a les polítiques en sostenibilitat, s'ha escalat posicions fins a arribar a ser la quarta Smart City a nivell internacional. Per altra banda, el gran impuls en l'àmbit del coneixement ha fet que el nivell hagi augmentat. Que Barcelona es situï com la cinquena ciutat d'Europa i l'onze del món en producció científica. Això fa 20 anys ningú s'ho podia imaginar. Això és el resultat d'un gran esforç, aquesta aposta per l'economia del coneixement. Els bons resultats obtinguts també ajuden a encarar amb més facilitat problemes com el de l'atur, una de les realitats que encara cal combatre. L'informe també destaca la capacitat de Barcelona per organitzar congressos, situant-se en la quarta ciutat mundial. Uns esdeveniments que han fet moure un gran volum de turistes, arribant als 7,5 milions l'any passat.